poques colles com nostres, de 4 anys, que tenim 4 anys... Actius, 4 anys actius, ho fan. O sigui, és una clàssica de 7. O sigui, descarregar el mateix dia, 3 de 7, 4 de 7, torre de 6 i pilar de 5, poques colles ho fan. Recordem que el 2 i el Pilar són castells de 7 aquest any. Hem descarregat 4 castells de 7.